Soc l'Anna i vinc de Barcelona. Aquest any estic vivint a Alemanya mentre faig un voluntariat del Cos Europeu de Solidaritat. El meu projecte consisteix en treballar a un canal de televisió local i a ajudar als rodatges i amb l'edició dels programes. Aquest projecte és perfecte per mi perquè m'encanta treballar amb càmeres i fer fotos i vídeos, així que quan el vaig trobar no vaig trigar ni un segon en apuntar-me. Visc a un apartament compartit amb dues altres voluntàries i normalment passo el temps amb elles i amb la resta de voluntàries de la ciutat. Estem vivint a Magdeburg, una ciutat al centre d'Alemanya. És una ciutat preciosa i plena de racons per descobrir. Alguns dels meus llocs preferits aquí són el parc i totes les zones verdes de la ciutat, la catedral, on sóc part del cor, i molts dels llocs que passo cada dia amb el tram de camí a la feina. A més, m'encanta sortir a fer fotos per la ciutat. Hi ha un edifici rosa molt curiós que sempre em crida molt l'atenció. De moment només porto 3 mesos aquí, però ja he fet moltes coses i fins ara he tingut l'oportunitat d'anar a Bremen, a Hamburg, a Essen, a Berlín i a 2 petits poblets que semblaven trets d'un conte. A més, ara tenim el mercat de Nadal al centre de la nostra ciutat. Jo sóc una boja del Nadal, així que aprofito qualsevol estona lliure per anar a fer una volta i mirar totes les paradetes. Encara em queda molt temps aquí i espero poder veure molts més racons d'Alemanya i poder aprendre moltes més coses.